L'Agència Catalana de l'Aigua es constitueix l'any 2000, quan s'aprova la Directiva Marc de l'Aigua, per donar resposta a aquesta directiva europea. I gestiona l'aigua, el que és abastament, medi, sanejament, conques internes, amb plenes competències, i en part també la part catalana de l'Ebre. La Comissió Europea estableix una estratègia molt forta de zero pollution, d'eliminar qualsevol contaminant que trobem en els diferents vectors, l'aigua, l'aire, els sols. Nosaltres, com a administració de l'aigua, el que hem de fer és identificar aquests compostos químics contaminants que trobem en el medi i intentar evitar que arribin al medi o eliminar-los del medi. Doncs a partir d'aquí necessitem coneixement per identificar aquests compostos, arribar als llindars de detecció i saber com els podem treure. Els centres de recerca tenen aquesta informació avantguardista, perquè estan al dia a dia, estan fent recerca sobre aquests elements, com analitzar-los, com arribar als llindars de detecció, i ens aporten aquesta informació que per nosaltres és molt valuosa. A partir d'aquí vam fer un concurs competitiu que va guanyar ICRA i vam col·laborar amb ells per poder donar resposta a aquests problemes. L'ICRA és un centre cerca dedicat a l'estudi holístic de l'aigua, que compta amb els serveis científics i tècnics, una plataforma destinada a donar resposta a les demandes analítiques i d'assessorament procedents tant dels projectes de recerca propi com els provinents d'altres organismes públics i privats. Gràcies a un equipament tecnològicament avançat i l'expertesa del nostre staff, podem oferir una solució integral en la caracterització fisicoquímica de matrius aquoses de diferent origen, des de potables fins a residuals. Precisament, la solució que se li va proporcionar a l'Agència Catalana de l'Aigua es va centrar en l'anàlisi de contaminants, ja siguin pesticides, ja siguin fàrmacs, en matrius aquoses mitjançant l'aplicació de la tècnica d'espectrometria de masses. Els resultats han estat molt positius. Ara tenim una visió global de tot Catalunya, tenim els contaminants que tenim, els nostres sistemes fluvials, embassaments, etc., zones humides, i amb uns nivells de detecció que fins ara no podíem arribar. A partir d'aquí, i analitzant aquestes dades i amb un model que ens ha proporcionat també l'ICRA, podem començar a prendre decisions per solucionar el problema. Els avantatges d'estar en contacte amb centres de recerca és que tenim accés a un seguit d'informació molt avantguardista. Els centres de recerca estan en contacte amb altres grups de recerca a nivell europeu, tenim projectes europeus i internacionals, i això fa que tenim una xarxa d'informació que després nosaltres podem revertir en la gestió del dia a dia i aplicar-la a nivell per millorar l'estat de les masses d'aigua, etc., i de cara a la ciutadania. Aquesta col·laboració amb l'ACA s'emmarca en un seguit de col·laboracions que fem amb ells per ajudar-los a resoldre alguns dels reptes que tenen en la gestió de l'aigua a Catalunya, que en temps com els d'avui, amb el canvi climàtic, la sequera, les noves normatives, es presenten molts de reptes i nosaltres estem ajudant a solucionar-los. Alguns d'aquests són, com la col·laboració que hem fet ara exactament, és desenvolupar nous mètodes analítics per a aquestes noves normatives europees que ens demanen analitzar compostos químics, tant a medi com en sistemes de sanejament i potabilització. Això és el que hem fet, hem desenvolupat nous mètodes, hem caracteritzat l'abundància en medi d'aquests compostos i això ens ha permès a nosaltres desenvolupar-nos, créixer professionalment com a institut, alhora que donar suport i fer que la gestió de l'aigua sigui millor a Catalunya.